Toni Cruanyes, bon dia, bona hora. Hola, bon dia. Què tal, Toni? Has mort d'èxit o no? Has sobreviscut? Sí, home, hem sobreviscut i tant, sí. Molt content i aquí seguint, clar. Torna a la roda. Deuen estar reclamant ja els llibres per al Sant Jordi de l'any que ve, Toni. De moment, païm el Sant Jordi d'aquest any. Anem a poc a poc, exacte. Anem a poc a poc. I recuperem el fil d'una altra història, aquest espai que fem ja des de fa 4 temporades amb el Toni Cruanyes. Cada diumenge a aquesta hora ens fixem en una notícia d'actualitat i la portem a la història. Avui ens fixem en aquest moment de la setmana. ¿Qué tiene que hacer un Estado? ¿Qué tiene que hacer un gobierno cuando alguien vulnera la Constitución, declara la independencia? Margarita Robles, sens dubte, no sé si és el tall de la setmana, del mes o de l'any. Avui parlem, evidentment, del Catalan Gate. Sí, avui parlarem d'espies, perquè amb les nostres referències històriques, com cada setmana, anirem fins al 1974, perquè de què ve això del Catalan Gate? Doncs molt clar, del Watergate i de Richard Nixon. But the interests of the nation must always come before any personal considerations. From the discussions I have had with congressional and other leaders, I have concluded that because of the Watergate matter, I might not have the support of the Congress that I would consider necessary to back the very difficult decisions. De fet, aquest és el moment en què Richard Nixon, ara ho deia, plega, no? Dimiteix com a president dels Estats Units després de tot l'escàndol. De tot l'escàndol del Watergate, exacte, va dimitir per la seva honorabilitat, però al final la història només recorda Richard Nixon com un corrupte, com un trampós. Va ser un gran polític de molt alt nivell, en uns moments també molt difícil pels Estats Units. Ell va ser vicepresident durant 8 anys, va ser candidat perdedor davant de John Fitzgerald Kennedy i finalment guanyador 2 vegades com a president. La seva dimissió va ser una tragèdia per ell i la seva família, però va ser una prova de la superioritat moral del sistema democràtic dels nord-americans respecte, per exemple, les dictadures del bloc soviètic d'aquell moment. This is the end, beautiful friend. Estem parlant de l'any 1974, pràcticament mig segle, Hem de pensar en la guerra del Vietnam, l'obertura de la Xina, la crisi del petroli, les dictadures sud-americanes. Nixon era un home d'acció, era considerat un patriota pels americans. Potser per això, perquè estava acostumat a treballar amb les forces de seguretat, amb l'exèrcit i amb l'espionatge, va caure en un error que va resultar imperdonable. Va manar a espiar la seu del Partit Demòcrata durant la campanya del 1972, és a dir, dels seus rivals a les urnes. És l'edifici conegut com a Watergate, a Washington. El cas Watergate va omplir moltes portades de diaris durant setmanes. Home, va ser una època daurada per al periodisme i per la llibertat de premsa. El Washington Post va publicar la informació d'un testimoni conegut en clau com a Gola Profunda i durant mesos es va anar fent pública una xarxa d'activitats delictives dirigides per l'entorn del president Nixon. De fet, es va descobrir, Toni, que el govern dels Estats Units, a través de l'FBI i de la CIA, va assetjar grups opositors i activistes polítics. L'escàndol va ser tan gran que Nixon va haver de dimitir l'agost de 1974. La investigació judicial va seguir i es va investigar a 69 persones, de les quals 48 van ser declarades culpables i van ser portades a presó. Richard Nixon va aconseguir un perdó presidencial del seu successor, Gerald Ford. Va ser un indult molt polèmic, però el president Ford el va concedir a Nixon, que després va acabar morint als 81 anys. I, de fet, des del Watergate a tots els escàndols d'espionatge se'ls afegeix aquesta terminació, el gate aquest, i això ha passat ara també amb l'espionatge espanyol als independentistes catalans. A tot el món ho fan. Watergate, recordem-ho, és el nom d'un edifici. No té molt sentit, això, però la terminació gate és sinònim d'espionatge, d'escàndol. El primer que ho va fer servir va ser un periodista americà, antic redactor de discursos del mateix Nixon. Es deia William Safire i a les seves columnes d'opinió al New York Times hi barrejava noms de polítics o d'escàndols amb aquesta terminació gate. La seva voluntat era demostrar que hi havia molta corrupció, que era generalitzada i d'aquesta manera relativitzava la importància del cas de Nixon. I la tàctica va funcionar, no? Sí, mentre que per William Safire l'objectiu era rebaixar el cas Nixon, després normalment s'ha afegit el Gate a escàndols menors, però que es volien associar amb el de Nixon, per exemple Clinton Gate, quan va haver-hi l'escàndol de Mónica Lewinsky. A l'estat espanyol es va fer famós també aquest cas. Tengo la convicción de ser objeto de un intento de desprestigio personal y igualmente la conciencia de no ser más que el destinatario circunstancial de este intento.
Narcís Serra, no? El Serragate, fins i tot es deia. Exacte, l'any 1995 el vicepresident del govern espanyol, Narcís Serra, va haver de dimitir per un escàndol d'espionatge il·legal i a l'afer també li van dir això, Serragate. Clar, és que en tenim molt i de molt recents. N'hi ha hagut de molts famosos, no?, també, Toni? Sí, hi va haver el Volgagate sobre espionatge rus ja als anys 70, o un altre de més divertit, diguem-ne, el Camilla Gate sobre espionatge a Camilla Parker Bowles i el príncep Carles d'Anglaterra, o el Climate Gate, així se li diu com la indústria ha amagat amb molts escàndols de contaminació. I també hi ha una derivada italiana del gate americà. Sí, mira, als anys 90 hi va haver la famosa investigació criminal a Milà sobre suborns i corrupció que es va anomenar Tangentopoli, que és una paraula composta. Tangente en italià vol dir suborn i poli vol dir ciutat. Així Milà era llavors la ciutat dels suborns, Tangentopoli. Doncs el sufix poli a Itàlia s'ha utilitzat tant com el gate americà per rebatejar escàndols i revestir-los de més importància. Hi ha hagut el Calciopoli sobre una polèmica de la Lliga de Futbol o el Bungapoli sobre els escàndols sexuals de Silvio Berlusconi per les festes Bunga Bunga. Avui amb el Toni Cruanyes hem repassat els diversos casos d'espionatge que, arran també del Watergate, fa gairebé 50 anys, doncs han tornat a portar aquesta denominació. Arribarem a les 9 del matí amb l'Every Breath You Take de Police, que parla sobre algú molt controlador, Toni Cruanyes. Molt bé, bon diumenge. Bon diumenge, Toni, una abraçada.